¿Qué piensas de la política de la Unión Europea respecte a la gestió de fronteres? Jo penso que els estats que es diuen democràtics a l'Europa actual són uns fariseus, són irresponsables o no, són responsables del que volen fer, no? Però és una vergonya la política que estan portant a terme perquè no tenen en compte gens el perfil humà de les víctimes, no? Només vetllen pels seus interessos. Vaja, una vergonya. Què ha fet Amabel Teatre per solucionar aquest problema com a director teatral? Bé, nosaltres subsanar no podem subsanar res, desgraciadament, no? Nosaltres, com a grup de teatre que tenim una sensibilitat social, doncs hem fet espectacles que fan referència a aquesta problemàtica. El 2004 vam fer Morir a Bagdad amb motiu de la guerra d'Iraq i ara el 2016-17 hem fet Welcome per denunciar justament les polítiques europees enfront la llau de gent que vol marxar de casa seva no voluntàriament sinó per la guerra i que aquí doncs, se'ls està tancant les portes. Què podem fer nosaltres, professors, alumnes d'una escola, ciutadans, per col·laborar en aquesta solució? És difícil dir què es pot fer, no? Primer de tot, prendre consciència del problema, que és un problema que és com tota la vida, no és una casualitat. Aquesta gent ha nascut a Síria o a l'Àfrica per casualitat, que podíem ser qualsevol de nosaltres. Aleshores, prendre consciència i després, a la que puguem, fer accions reivindicatives al carrer, en els llocs de treball, on sigui.